falta una alternativa popular a la ciutat de València, igual que a tot el País Valencià, perquè el govern que tenim i els que hem tingut fins ara, l'únic que han fet és destruir la cultura i sobretot l'ensenyament també a les nostres comarques. Aleshores, una alternativa que defense el que nosaltres pensem que cal defensar, jo crec que és imprescindible. Donem la benvinguda a l'Alternativa per València CUP i vos desitgem moltíssima sort.